Bé, quan falten ja menys de 10 minuts per arribar a les 8 en punt del vespre, ens acompanya en Sergi Calle, que és el nostre especialista en cinema, per parlar-ne de les últimes novetats d'aquesta setmana. Sergi, molt bona tarda. Hola Albert, què tal? Molt bé, Sergi, m'estic molt bé, i tu? Molt bé, gràcies. La família? També. El gos? Bé. El gos bé, doncs... Què, Sergi, què ens explicaràs aquesta tarda? Ens portaràs notícies, ens portaràs alguna de Dalí, també, coses de por... Com ho saps? Jo és que ho sé tot, per ara que soc el director del programa. Bé, sí, tinc un parell de notícies, algunes relacionades sobre Dalí, i després farem una crítica d'Infiltrados, perquè com la setmana passada no vam tenir programa, doncs per estar al dia de què passa, i després un consell, com sempre. Doncs molt bé, amb en Sergi Calle, la secció de cinema. Doncs bé, sí, com t'explicava Albert, Hollywood està preparant una pel·lícula basada en la figura de Salvador Dalí, i això ja tronca amb tota aquesta tradició que hi ha últimament de fer biografies de novel·listes, músics, pintors, qualsevol cosa relacionada amb l'art i sobretot personatges així, tot una mica xalados. Sí, rocambolescos. Rocambolescos, vale? Millor rocambolescos que xalados, doncs s'aprecia. I doncs el senyor Andrew Niccol, que a part de ser el guionista del show de Truman, ha fet pel·lícules com Les senyors de la guerra, Simone i Gattaca, en ordre ascendent de qualitat, perdó. Vull dir, El senyor de la guerra no cal veure-la. Gattaca, jo la considero molt bona. Per això, és millor. I Simone, va, aceptamos ver. Doncs bé, la pel·lícula es dirà Dalí 1, The Surreal Story, o sigui, Dalí 1, la història surreal, i parla de la vida del pintor artista, durant els anys 60 i 80 a través de la mirada d'un jove escriptor que el seguia i l'admirava bastant i va escriure una novel·la que és en la que es basa la pel·lícula. I segurament es començarà a rodar cap a finals d'any, o sigui, ja mateix, o potser a principis de l'any que ve, i no sabrem, suposo que vindran a Figueres i tot això. Seguirem parlant. Parlant d'adaptacions, Hollywood sembla que està a punt de preparar una pel·lícula de Stephen King, una adaptació de la novel·la de Stephen King. Doncs sí, bé, Stephen King és un dels autors més adaptats del món, segurament el que més, però últimament totes les pel·lícules que es fan són bastant desiguals en quant a qualitat. Hi ha molt bones, hi ha molt de dolentes, i ara estem d'enhorabona perquè s'ha conegut que s'adaptarà la novel·la La Niebla, que no té res a veure amb la cinta de John Carpenter dels 80, i el director serà Frank Darabont, director de La Milla Verde i Cadena Perpètua, les dues millors adaptacions d'obres de Stephen King dels últims anys. Per tant, tot està bastant controlat. I crec que ara ens parlaràs d'una pel·lícula que hi ha gent que li ha agradat moltíssim i gent que diu que, bueno, per ser de l'Scorsese no ha passat gaire el control de qualitat. Doncs sí, precisament, o sigui, les reaccions són bastant així, o sigui, hi ha gent que diu que és l'últim clàssic d'Scorsese, sobretot perquè ha tornat als seus orígens, a la màfia i aquests espais més indoor, no tan grans com Guns of New York o l'Aviador, sinó una cosa més personal, de 3 persones parlant i tal, una cosa així més cinema negre, però jo crec que li falta una mica de màgia, del vell Scorsese. Hi ha algunes pinzellades, però sonen molt imposades, molt per fer notar que és ell, precisament. Quan tota la cinta no té aquest to, diguem, de tics típics de Scorsese, càmera accelerada, plans molt ràpids, molt curts, i per tant trobo que és una pel·lícula menor. Si l'hagués dirigit algun altre director estaria molt bé, però a mans de Scorsese esperàvem molt més. Això que tenen aquests directors consolidats que a vegades se'ls demana molt més el que poden oferir. El problema és que a vegades anem a veure una pel·lícula i esperem veure allò que ja hem vist abans o tenim una idea molt preconcebuda. I en aquest aspecte cal dir que la pel·lícula et fa oblidar diguem, el cinema anterior de Scorsese en els primers 10 minuts, perquè t'introdueix dins d'una altra atmosfera, un altre ritme, un altre to, però en canvi jo el que destaco és això, el que em molesta són aquestes petites ràfegues que van sorgint al llarg de la pel·lícula i que no ajuden a crear un to global i consistent. Per altra banda, el paper dels actors és bastant notable, a part de Jack Nicholson, que fa tot un paper molt estrafolari, molt recarregat, molt excessiu, molt Jack Nicholson en el fons. El problema de Jack Nicholson, quan se deixa barra lliure, és que fa el que vol, i com que són amics amb Scorsese li han dit tu tira, i precisament quan està Leonardo DiCaprio fent un paper contingut, un paper així molt personal, molt íntim, que surti una bèstia allà cridant, doncs no ajuda. Molt bé, Sergi, i la proposta que ens portes aquest dimecres és una proposta de por. Doncs sí, de por, i encara s'ha de veure si de por de la bona o de la dolenta. És la tercera part de la saga Saw, o més coneguda com a Saw, tal com s'escriu. I si la primera pel·lícula va ser molt original i va ajudar a revolucionar una mica un gènere que estava bastant encarcarat,
La segona va passar bastant al llistó, amb una nota bastant alta, podem dir encara, per ser una segona part. I ara queda en mans d'aquesta tercera, doncs que tota la trilogia quedi com un nou clàssic, del tipus la trilogia original de Romero dels zombis, o La matança de Texas també original, o pel·lícules d'aquest tipus, o que bé caigui en una mica d'anècdota simplement, i ja està. Doncs molt bé, Sergi, amb aquest consell final per anar a veure Sou 3, la tercera part de Sou, ens acomiadem de tu fins la setmana que ve. Aniràs a veure algú aquest cap de setmana al cinema o què faràs? Sou. Molt bé, Sergi, doncs ja ens explicaràs la setmana que ve què tal t'ha anat Sou. Que vagi bé. Vinga, adeu, ens veiem al cinema. And I heard a voice in the midst of the four beasts. I ja queda menys per arribar al toc de les 8 del vespre, hora en què aquest programa deixarà de ser una realitat per passar a ser només un record de la caixa dels somnis i dels sons. I de somnis el món n'és ple, somnis que en nits com les que ens acompanyen aquesta setmana són gèlids i conviden a passar-los sota una flaçada amb dibuixos de personatges que ens protegiran del que sembla que és l'avís del fred que ens espera de cara al proper hivern. Ràdio Metropol s'acomiada de tots vosaltres fins la setmana que ve. L'equip que l'ha fet possible, Norma Vidal, esperem que recuperada del tot la setmana vinent, Romà Rofes, amb la crònica des de la ciutat de Madrid, Sergi Calle, amb un cop d'ull a l'estil de Buñuel a l'actualitat cinematogràfica, i qui us parla i per servir-vos, Albert Segura. Recordeu que podeu escriure'ns a la nostra adreça electrònica, radiometropol@yahoo.es, i escoltar de nou el Ràdio Metropol d'aquesta setmana al web www.albertsegura.tk. Que passeu una molt bona setmana i més a curt termini una molt bona nit. Els que vulgueu matinar per veure com un nou dia neix horitzó enllà, que sapigueu que el sol sortirà pels vols d'1:15 del matí. Que vagi molt i molt bé.